al torn de matí, als polígons de Tarragona, del Petroquímic de Tarragona, ja han començat la vaga i el 100% dels treballadors i les treballadores l'estan donant suport. Per tant, les comissions obreres són presents per garantir la seguretat industrial i la seguretat laboral per a la ciutadania tarragonina. 7 de la matinada, primera hora de vaga, i ja podem dir que està sent seguida massivament pel conjunt dels treballadors i les treballadores del polígon petroquímic de Tarragona, tant de les empreses principals com de les empreses auxiliars. L'exigència de més seguretat i menys precarietat és més que evident i més que manifestat.